Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Barcelona World, 6 parcs temàtics al costat de PortAventura, l'alternativa a Eurovegas. El govern anuncia una inversió d'uns 5.000 milions d'euros que impulsarà l'empresa Veremonte en els terrenys que la Caixa té entre Vila-seca i Salou. La iniciativa es preveu estigui enllestida el 2016. Cada parc temàtic estarà dedicat a una àrea geogràfica: Estats Units, Rússia, la Xina, l'Índia, el Brasil i Europa, i inclourà un hotel, un centre de convencions, un teatre, un casino i un centre comercial. En total, el projecte ocuparà 1,5 milions de metres quadrats, tindrà 12.000 habitacions en els 6 hotels i, segons han concretat, generarà uns 20.000 llocs de treball directes. L'objectiu fixat per Veremonte és acollir 10 milions de visitants cada any. El grup Veremonte espera posar la primera pedra entre els 12 o 18 mesos pròxims, un cop es tramitin les llicències necessàries i els projectes estiguin enllestits. Les previsions contemplen tenir acabat el resort Barcelona World a finals del 2016. S'ha destacat la bona comunicació que tenen els terrenys, ubicats al costat de PortAventura, amb una entrada directa des de l'AP7, l'estació de Renfe i la proximitat dels ports de Barcelona i Tarragona, l'estació del tren d'alta velocitat, així com l'aeroport de Reus.